I de nou a casa, la pandèmia no ha acabat amb un costum tan valencià com és l'esmorzar, un costum que ha hagut d'adaptar-se, això sí, a aquesta nova normalitat. Els llocs de culte de l'esmorzar han aplicat totes les mesures higièniques i de seguretat per a mantindre's. Melanie, per favor, el de sepia. Gràcies. Entrepà, cacaus, olives i vitets, polp a la planxa i acabar amb un bon cremadet. Ahí darrere n'hi ha un muntó de faena, la veritat. El cremaedes, ja tenim nosaltres, el tratem molt de carinyo. Diuen els experts que a la comunitat valenciana estos esmorzars ens defineixen i que s'han de conèixer. Nosaltres portem la ruta dels esmorzars. Portem 2 anys rodant cada setmana un lloc diferent de tota la comunitat. Provem els esmorzars i ho pugem en les nostres pàgines, en Instagram, en Facebook i també fem vídeos en YouTube perquè la gent conega nous llocs. Qualitat i bon preu és garantia del millor esmorzar valencià. Nosaltres treballem sempre en productes de qualitat i en un preu molt ajustat per a que la gent pugui disfrutar d'aquesta qualitat, perquè la qualitat i el preu no sempre està renyit. En el Bar Fernandet jo crec que és un dels llocs de culte i de peregrinació total. I n'hi ha moltes varietats que la gent desconeix de la cultura de l'esmorzar, que nosaltres el que els proposem és donar-les a conèixer i donar a conèixer la nostra gastronomia, que és tan variada i que és increïble. Nosaltres diguem la cultura de l'ADSL, esmorzar, dinar, sopar i el que vinga. Res més a dir. Bon profit.